Hola a tots. Com vos vas dir, avui un vídeo diferent. No hi ha bancal, avui no és res a veure en el bancal. És un tema difícil. És molt complicat. Avui el vídeo és de cuina. Avui faig paella valenciana, però tranquils, no la faig en xorís. Estem locos o què? Nosaltres ens la mengem amb salsitxa. Ara vos posaré el vídeo perquè vaig tindre un problema i no s'escolta. Però bé, jo aniré a comentar-vos què és el que vaig posant i tot, i ja veuré què vos sembla. Només demane que desgravo el vídeo fins al final. I si després ja voleu criticar-me, em critiqueu tot el que vulgueu. Preparats? Preparades? Avant el vídeo. Primer tenim que fer unes bones brases. Ara, ingredients. Aigua, arròs, colorant, safrà, tomaca, fesol de la peladilla, bajoqueta de perona i santana, conill, pollastre, sal i salxitxa. Oli, unes bones brases. Comencem posant la carn de pollastre i de conill i la sofregim bé. Amb unes branquetes avivem el foc una miqueta. Quan tenim la carn ben sofregida, ja és hora de posar-li la verdura. I continuem sofregint. Passat un temps, amb la verdura ben sofregida, afegim ja la tomaca. I continuem sofregint-ho tot, remenejant-ho tot bé. Jo, durant tot el procés de sofregir la carn i la verdura, intente que el foc estiga prou viu per a que sofregisca bé. Amb tot ja ben sofregit, és hora de posar-hi l'olla. Jo la medisc. Faig el doble d'aigua que d'arròs i li tire una miqueta més per a deixar-lo bullir i que agafi gust. Tenim en compte que ara també hem de pujar una miqueta la flama per a que l'aigua bulga. Ara també posem el colorant, el safrà i rectifiquem de sal.
Tenim que veure que l'olla està bullint en totes les parts de la paella. Passats uns 20 minuts bullint, posem l'arròs. Intentem repartir-lo bé per tota la paella. Jo només poso l'arròs, a vi bé treu el foc per a que comenci a bullir més fort i així l'arròs agarre tot el sabor del caldo. Ara és qüestió de controlar la cocció de l'arròs i controlar que no es quedem sense caldo i anar vigilant. Una vegada ja la tenim feta, la traiem del foc i la deixem reposar uns 10 minutets. I direu, i on has posat la llonganisseta, que no ho hem vist? La llonganisseta és per al vermut. Res de la paella, per al vermut. Bon profit! Sembla que roí no estava, pel que es veu no ha sobrat ni un platet. Al final no ha sigut per a tant, no? De fet, és una de les millors paelles que he aconseguit fer. Que si algun restaurant vol contratar-me, jo estic lliure. Digueu-me la vostra opinió als comentaris, què us ha paregut el vídeo. I res més, fins la setmana que ve. Adeu!